primera moción de símbolos franquistas en los edificios de viviendas construidos en los años 60, presentada inicialmente por el Compromís y posteriormente consensuada por los tres grupos políticos. La lectura, señora Ripoll, de los acuerdos. Moltes gràcies, senyor Agustí. Sí, bueno, en primer lloc vull agrair d'una manera especial el consens que s'ha produït en aquesta moció, i també vull agrair el que esperen arribar els companys de l'associació de l'Ateneu Republicà de Paterna. Bé, doncs, com és una moció consensuada, passaré a llegir només que els acords, que són els següents. Primer, l'Ajuntament de Paterna es compromet a comunicar a les comunitats de veïns la determinació de la llei per a retirar el gravat de les façanes del grup Sant Pere de les plaques falangistes que existeixen en el seu terme municipal en el termini més breu possible a partir de l'aprovació de la present moció. Segon, que per a les actuacions referides en el punt primer de la moció es tinga en compte les propostes de l'Ateneu Republicà de Paterna con la substitució de les plaques per altes democràtiques que haurà de facilitar el Ministeri d'Habitatge o l'organisme que corresponga i que l'Ajuntament facilita gratuïtament als veïns. Tercer, que l'Ajuntament de Paterna es dirigisca a la resta d'administracions i institucions per instal·lar-los la retirada dels mateixos en l'àmbit de les seues respectives competències. Comunicar el present acord a les juntes de barri i associacions de veïns del municipi de Paterna i de l'Ateneu Republicà de Paterna. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Votos a favor. Por unanimidad. Muchas gracias. Del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Tornem a casa, estem un poc cansats, ja ni tocarem una hora criminal, però quin públic ens van tractar genial. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb l'esperança a flor de pell. Sense adonar-nos, el temps passa volant. La carretera és l'espina dorsal d'un territori que costa vertebrar. Matem les hores parlant de tot un poc, sentint la ràdio, somiant noves cançons. Últim peatge, pareix que ja estem prop. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb l'esperança a flor de pell. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb l'esperança a flor de pell. Cantarem amb l'esperança a flor de pell.